I el Consell de Govern ha aprovat l'ampliació de l'àrea reservada per les aus a Salbufera i altres zones pròximes. Això es tradueix en una passa per protegir els terrenys de Son Bosc, on s'ha de construir un camp de golf. L'extensió de la zona especial de protecció per a les aus de Salbufera a la finca de Son Bosc i altres àrees properes suposa sumar 64 hectàrees a les 2.000 actuals. La voluntat és garantir la protecció d'una àrea on s'alimenta el falcó marí, encara que la tramitació de la CEPA no serà efectiva fins un termini de 7 mesos. El camp de golf o qualsevol altre tipus de transformació que se faci en aquest lloc podria afectar el lloc, efectivament, igual que l'afectaria si s'ampliés també el parc natural de Salbufera. És a dir, és una zona, s'està fent una protecció cautelar com se feia també a través d'Esporn. El que passa és que en aquest cas exclusivament per un tema d'hàbitats europeus d'ocells. Algunes àrees que s'han aprovat avui, com a zona d'especial protecció per aus, CEPA, ja estaven incloses en el Pla d'Ordenació de Recursos Naturals que va acordar el Govern Balear el mes de febrer.